Hola, molt bona tarda, benvinguts al Sants Teatre. Estem a punt de començar l'acte de lliurament dels 26è Premis Nacionals President Lluís Companys. El primer que farem serà gaudir d'una petita interpretació dansa que ens farà l'Esbart Ciutat Comtal. Gràcies. Això que acabem de presenciar, aquesta dansa que ens acaba d'interpretar la Teresa Agustí, la directora artística de l'Esbart Ciutat Comtal, és el ball d'homenatge, un ball cerimonial, breu, creat l'any 2009 per Joan Serra i per Jaume Arnella, una dansa d'arrel tradicional però també amb tocs de modernó i pensada per actes d'homenatge, de reconeixement a persones o institucions. I per això estem aquí justament, per fer homenatge a persones i institucions que destaquen pel seu compromís al país. Són els 26è Premis Nacionals President Lluís Companys. Recuperem un acte presencial sense restriccions, amb aquest Teatre de Sants ple amb 275 persones. Recuperem certa normalitat, però evidentment ni molt menys podem parlar de normalitat plena. No podem parlar de normalitat plena quan estem parlant d'un acte que es fa en homenatge també a l'únic president democràtic a Europa afusellat, assassinat en ple exercici de les seves funcions. No pot ser, per tant, un acte de normalitat quan és un assassinat d'estat encara no rescabalat per l'estat en el nom del qual es va cometre. Un acte de reconeixement també el tenim en aquesta imatge, aquest quadre oli sobre llenç que de fet reflecteix un dels moments que tots recordem del president Lluís Companys, el tenim present a través de la memòria fotogràfica, és l'última cigarreta, aquell moment en el qual una aturada prèvia a ser lliurat definitivament a les autoritats espanyoles de Francisco Franco després d'haver estat detingut per la Gestapo a França. Aquest és també el moment d'homenatge, l'acompanyament gràfic que tenim en aquest acte, obra de Pere Piqué, que ens acompanya en aquesta sala i per qui demanem un aplaudiment. I per començar ja amb la cerimònia, convidem a l'escenari, a pujar a l'escenari el regidor Jordi Castellana, membre del grup municipal d'Esquerra Republicana a l'Ajuntament de Barcelona, regidor adscrit al districte de Sants Montjuïc. Endavant. Bé, bona tarda a tothom. Benvinguts i benvingudes a aquest Teatre de Sants, aquí al cor del barri de Sants. Un espai fantàstic, com podeu veure, i fantàstic també perquè avui podem veure'ns les cares, encara que siguin mitges cares, però avui ens podem retrobar després de tots aquests mesos en què des del confinament més estricte totes les variacions de situacions que hem anat visquent, però sempre amb un element comú, que és que hem viscut uns moments excepcionals en què ens ha costat poder quedar, poder veure'ns i poder retrobar-nos. Per tant, avui és un plaer veure aquest teatre ple i veure'l també de moltes cares conegudes que aprofito també per saludar-vos a tots i a totes. Com molt bé deia en Didac, avui celebrem
commemorem, més ben dit, celebrem l'entrega dels premis, però commemorem també l'assassinat del president Lluís Companys, però celebrem aquesta 26a entrega de premis, uns premis molt especials, jo diria per dos motius. Un, el que he comentat abans, que és una alegria poder-nos tornar a veure les cares, encara que sigui amb mitges cares, per dir-ho així, però també, per altra banda, per la figura que commemorem i perquè també em sembla que els premiats i el president Lluís Companys, com moltes persones que esteu aquí, hi ha un fil conductor que ens uneix a tots i a totes, i és el fil del concepte república, el concepte de treballar pel bé comú fins a les últimes conseqüències. El president Companys ho va fer tant fins a les últimes conseqüències que per treballar pel bé comú, per treballar per un concepte de república tangible, tan tangible com és treballar tant pels drets nacionals com pels drets socials, va acabar deixant-hi la vida a mans del feixisme, com també comentava molt bé abans en Dídac. Ara la situació és molt diferent, però segueix havent-hi repressió, segueix havent-hi molts companys i companyes, i avui també guardonem el Jordi Cuixart, a l'estimada també Marta Rovira, a qui aprofito també per enviar-li una abraçada molt forta, que no poden, en el cas de Marta Rovira no pot estar aquí a causa de la repressió a l'exili, i també en el cas del Jordi Cuixart, com molts altres companys i companyes, s'ha passat més de 3 anys a la presó, perquè aquesta repressió segueix i seguirà. I seguirà per un motiu, perquè els que treballem per la República volem el bé comú, com deia abans, i això vol dir lluitar contra la minoria que ens ha manat sempre. I lluitar contra la minoria que ens ha manat sempre vol dir que ells no es deixaran prendre aquest poder i que aquest poder el tinguem tots i totes. Per tant, quedarà molta lluita, quedarà molt treball, i per tant cadascú des dels seus àmbits, i avui crec que els premiats ho mostren, la lluita o el treball des de l'àmbit de la cultura, des de nivell de barri, des de nivell també amb la Lluís Arill també del secretariat, també altres premiats com l'Esbart, que també ens han obsequiat amb aquesta dansa, o el cor, l'associació del Cor Canta, la festa major també des d'aquest àmbit cultural que deia, o també la lluita també per la salut, com en el cas del Josep Carreras, i també en l'àmbit de la cultura i també de la infància de la Fundació Cavall Fort. És un plaer poder presentar aquest acte, però avui els protagonistes i les protagonistes són els guardonats i guardonades, i per tant, sense més, només m'agradaria acabar dient que visca Catalunya, visca Sants, visca els Països Catalans, i endavant amb els premis. Moltes gràcies. Convidem ara a pujar a l'escenari el senyor Gerard Gómez del Moral, president de la Federació de Barcelona d'Esquerra Republicana de Catalunya. Gràcies. Bona tarda, bon vespre a totes i tots, i gràcies, jo crec, no només per ser-hi, a tots i totes les que hi sou, sinó també jo crec que cal agrair a tot el casal, espera, m'he de treure això? Doncs em trauré això. A tot el casal de Sants, i a tota la gent que durant tants anys s'ha organitzat els Premis Nacionals Lluís Companys. La 26a edició, i abans en parlaven, una edició que tenim el goig de poder tornar a celebrar junts, plegats, de veure'ns les cares, de poder-nos saludar, de poder-nos tocar, d'anar mica en mica recuperant aquesta tan anhelada normalitat. I per tant, tot just ara abans de començar, com deia el regidor Castellana, l'entrega de premis en aquest any 2021, doncs també hem volgut fer aquest retrobament també amb els premiats i les premiades de l'edició anterior, de l'edició dels Premis Nacionals Lluís Companys 2020, on malauradament no vam poder-nos retrobar i on van haver, com hem fet aquest any i mig llarg, d'empescar-nos sistemes diferents, en aquest cas amb vídeos i amb trobades en petit format amb tots els premiats per poder-los guardonar. Ha sigut un any molt difícil, aquest any i escaig, des que va esclatar la pandèmia i des que el mes de març de l'any 2020 en certa manera va canviar i va sacsejar les vides de totes i tots nosaltres. I en aquest any molt dur hi ha coses que no han canviat, i això també és bo. N'han canviat moltes, algunes a millor, algunes
per trasbalsar-los la vida. Però n'hi ha d'altres que es mantenen fermes, fidels, resistents, com són els Premis Nacionals Lluís Companys. I jo diria de retruc, que és l'objecte, no? L'objectiu d'aquests premis nacionals, doncs jo diria de retruc la fidelitat amb el poble de Catalunya, la fidelitat amb els valors republicans, la fidelitat amb la llibertat i la fidelitat al cap i a la fi amb aquests valors que el president Companys, com abans es comentava, l'únic president escollit democràticament a Europa, ha fusellat a mans del feixisme. I per tant, malgrat han canviat moltes coses, la resistència de la lluita i dels valors i d'aquests anhels de llibertat que totes i tots tenim es manté ferma. I per això, doncs avui volem donar aquest petit espai a totes les persones guardonades, perquè més enllà de que pervisquin els valors, com deia, també perviuen els premis. I això, que ens pot semblar menor quan portem 26 edicions, i han passat moments també més àlgids i més difícils, també és un repte. També és un repte portar 26 edicions d'uns premis nacionals que cada any intenten reconèixer la feina de tanta i tanta gent que fa tants esforços perquè, en fi, construïm una societat millor, una societat més justa i una societat lliure. I aquest és un dels valors també que sempre està present en tots aquests premis. Per tant, sense més dilacions, jo cedeixo o convido, més ben dit, a pujar a l'escenari en representació dels guardonats de l'any passat, aquells que es va decidir atorgar aquest Premi Nacional Lluís Companys en aquest format, com deia, una mica estrany. I que a més van ser, jo crec, especialment adients en aquesta resistència que parlàvem i en aquest transmetre valors. I us el recordo. Un dels guardonats va ser la Fundació Indali, una fundació que ajuda sobretot en les tasques alimentàries a més de 9.000 persones, un paper fonamental també especialment durant la pandèmia. A la consellera de Salut, la honorable senyora Alba Vergés, que diguéssim que també li va tocar la pandèmia de bastant de prop i va haver de patir-ho d'una manera bastant directa i haver de fer front a una situació tan i tan complicada i que ningú segur que havia previst. L'Antoni Reig, de la coordinadora d'entitats del Poble Sec, en un moment també de pandèmia, i pot semblar estrany, però més en una ciutat de Barcelona, potser Sants, per al seu teixit, potser es té més normalitzat, però aquesta cohesió de barri, aquest treballar amb les entitats, aquest cuidar els veïns i les veïnes, aquest fer xarxa, és una tasca imprescindible. Per tant, també l'Antoni Reig, en aquest cas, en tant que la coordinadora d'entitats del Poble Sec, els Castellers de Sants, una de les entitats, sense cap mena de dubte, il·lustres de Sants i també, per descomptat, de Barcelona, i que, òbviament, els castells, totes i tots sabeu que tampoc no han tingut un any gens fàcil, ni per assajar, ni per poder sortir a plaça, ni per poder fer els castells. I la Núria Capafons, que ja, malauradament, se li va fer entrega l'any passat a títol pòstum aquest guardó, i que sense cap mena de dubte representa també aquesta resistència que dèiem abans, filla de Josep Capafons, militant d'Esquerra Republicana d'aquí de Sants, quan es va fundar el partit, combatent tant el seu pare com ella, com la seva filla, i com tota la família Capafons, que sempre han seguit fidels per sempre en aquest poble, com deia el poeta. Per tant, amb aquest valor, amb aquesta superació en uns moments difícils i amb aquesta resistència dels valors republicans, moltes felicitats a tots els guardonats, i jo us convido a poder pujar a l'escenari i a dirigir-nos les paraules. Pugen a l'escenari, per tant, en representació de la senyora Núria Capafons, la senyora Carme Vilagrassa, puja també l'exconsellera de Salut, Alba Vergés, Antoni Reig. No tenim representació, em sembla, present a la sala de la Fundació Indali. També van ser guardonats els Castellers de Sants, que no poden ser avui aquí perquè la seva prioritat en aquest moment és recuperar els assajos i l'activitat castellera. Bona tarda a totes i a tots.
Bé, doncs m'han demanat que pugui fer unes paraules en nom de totes aquestes persones que el Gerard, persones i entitats que el Gerard ha dit abans. I vull donar el valor que ell mateix hi donava en aquestes persones i les entitats quan ens trobem en moments adversos. A vegades són moments que són inesperats, però també que mostren aquesta capacitat que tenim de solidaritat entre veïns i veïnes, de refer-nos d'aquests moments que ens van en contra i de saber superar situacions a vegades mai viscudes o també, podríem dir, molt angoixants i molt horribles. Això també ho va fer la Núria Capafonts i la Carme m'ha donat l'escrit que ella havia preparat per poder llegir aquí i em sembla que n'he d'agafar obligatòriament algunes coses. Primer perquè, com ha dit el Gerard, se li va haver de donar a títol pòstum i l'octubre passat ella va morir. Una dona militant, de famílies també, de família militant, moltes vegades representant aquestes dones que ja eren grans i que passaven anònimes i desapercebudes, però que són aquestes dones que donen testimoni i que sense aquest testimoni tampoc no hi ha història i tampoc no s'explica qui som i on som avui. Ella va veure quan a la Guerra Civil cremaven els seus llibres de l'Escola de la República. Ho va veure com els cremaven, ella que tenia el seu pare editor de llibres, i com li imposaven que parlés castellà. Això crec que marca aquesta història de lluita que hem hagut de tenir com a país per defensar la nostra cultura, la nostra llengua, que també es veurà molt representada en els premis d'enguany. Com moltes dones mai es feia veure, però donava aquest testimoni, donava el testimoni, per exemple, donant la seva col·lecció del Patufet a la Biblioteca de l'Espanya Industrial perquè sempre quedés en algun lloc que el pogués protegir, sempre buscant aquesta protecció. I ara crec que em pertoca llegir un paràgraf del que la Carme havia escrit. Diu: en els darrers temps no va sortir en tot el confinament del coronavirus. La seva infermera va anar a fer-li els controls de sintron. La veïna li portava l'imprescindible. Les que fèiem de nebodes van visitar-la quan podíem. Ella, que va tindre el cap clar fins al darrer moment, va ser cuidadora del seu pare i de la seva mare i de la tieta, les dues amb Alzheimer. Això dona la importància, que amb tot el que hem viscut en aquest any de pandèmia, del cuidar-se, del trobar aquesta infermera que com a professional fa més enllà de la seva feina. Aquestes veïnes que li porten allò que sap que necessita. Aquestes dones que li feien de nebodes, que també li portaven allò que necessita, que és la visita, poder parlar i poder tenir aquest intercanvi social que tant hem trobat a faltar. Crec que aquest paràgraf és adient per veure que això ho hem passat, que ho hem sabut passar gràcies a aquest cuidar-se, que ella va ser cuidadora també i per això molt feliç que ara es dongui aquesta importància i aquest valor social a les cures que han fet tantes i tantes dones al llarg de la història sense donar-los valor i estan absolutament invisibilitzats. Per això ho acompanya fundacions que es creen com la Fundació Indali, coordinadores d'entitats com la del Poble Sec, que fan barri, que fan teixit i que també d'una manera o d'una altra s'estan acompanyant entre elles, i una gran mostra que tenim al país de forma cultural que són els castellers, i també estan representats aquí els castellers de Sants, que avui excusen amb una gran excusa, que és que per fi poden assajar i prioritzen poder trobar-se, poder assajar, poder construir aquests castells des de la pinya fins a l'enxaneta. Per tant, jo molt agraïda personalment per aquest premi també, que no vaig poder recollir l'any passat, però aquest premi sobretot és de la infermera, que va anar més enllà de la seva feina, de la veïna, de la que fa de neboda i de tots i totes vosaltres que ens hem sabut acompanyar, que això és molt bonic. Merci.
Gràcies, exconsellera, gràcies, diputada Vergés, i gràcies als guardonats de l'edició de 2020. Ara passarem a lliurar ja els premis nacionals President Lluís Companys de l'edició 2021, premis decidits, com sabeu, per la militància d'Esquerra Republicana, del casal d'Esquerra Republicana a Sants Montjuïc. Convidem a pujar a l'escenari el conseller d'Educació, Josep González Cambrai, i a la regidora de l'Ajuntament de Barcelona, Elisenda Alemany. I demanem que pugin també, en representació del Cor Canta en Siegfried Quer, de la Federació de Carrers de la Festa Major de Sants, en Jaume Canals, i de l'Esbar Ciutat Comtal, en Lluís Calduc. I crec que la regidora Elisenda Alemany ens dedicarà unes paraules ara. Gràcies per convidar-me. Crec que és la primera vegada que vinc. I també és un dels primers actes on veig tanta gent i asseguda un al costat de l'altre. Per tant, gràcies també per atrevir-vos a tornar una mica a la normalitat, si és que es pot dir així. És un plaer estar presencialment i crec que s'ha de dir perquè no ha estat gens fàcil i ho comentava i ho explicava l'Alba. Gràcies, Alba. Crec que és important sortir d'aquesta pandèmia sent conscients que els poders públics, no? I l'Alba també és un exemple, ens han protegit durant la pandèmia. I crec que aquesta és una lliçó que hem d'aprendre. I les entitats d'aquest barri, d'aquest districte, també són poders públics. I per això sou imprescindibles. Jo crec que a mi sí que m'agradaria compartir amb vosaltres avui una lliçó de la pandèmia i també un desig, si em deixeu. Perquè quan els moments durs passen, tendim a oblidar les coses que són importants. Però al marge de copets a l'esquena i de donar molts ànims a les entitats i al teixit social, totes aquestes entitats necessiten una institució al final que estigui al seu servei, que els recursos arribin quan toca, que hi hagi un acompanyament real, una institució que estigui a l'altura de les necessitats d'avui, en tot moment. I per tant, jo crec que la lliçó que hem après també de la pandèmia amb aquestes entitats que ens han ajudat a protegir la nostra ciutadania quan les institucions no podien arribar a tot és que cuidar de les entitats no pot ser un caprici. Cuidar de les entitats avui és una necessitat. No es pot governar cap ciutat del país sense la col·laboració, sense el compromís, sense la implicació de les entitats que hi ha a la ciutat. Fer ciutat és això, és el que feu vosaltres. I la capital de Catalunya, que és Barcelona, ho ha de tenir molt i molt present. No es pot fer ciutat sense la vostra activitat i el vostre arrelament al barri i no es pot governar aquesta ciutat sense el vostre compromís i sense la vostra col·laboració. I en molts moments, com deia l'exconsellera Alba Vergés, les entitats de la nostra ciutat han contribuït a protegir la nostra ciutadania com ningú, a protegir l'estil de vida dels barcelonins i de les barcelonines, a protegir la nostra identitat en moments complicadíssims de la nostra història i a difondre allò que som. I un exemple és l'Esbar Ciutat Comtal, també, que en ple franquisme donava sortida a poder aprendre la nostra llengua, el català. I el desig, la lliçó i el desig. Sabem que hi ha segurament un pessimisme o un cert descontentament en la nostra ciutat. No mancat de raons, en molts casos. Però Barcelona s'ha caracteritzat sempre pel seu orgull. Un orgull barceloní que travessa creences, llengües, religions, països d'origen, gènere. I això
és transversal a tota la nostra ciutat. És un orgull d'una ciutat que sap cap a on vol anar, que es construeix braç a braç, que se la posa cada ciutadà a l'espatlla quan cal en moments complicadíssims com els que hem viscut. Una Barcelona oberta, amable, que no fan només les infraestructures o les grans atraccions turístiques, sinó que la fan principalment la gent, vosaltres, les entitats. L'ADN de Barcelona no són els totxos, són la gent. Així que us demano, aquest seria el meu desig, el nostre desig, que és també una petició, que us resistiu al pessimisme, a la negativitat, al descontentament i que seguiu contagiant amb el vostre optimisme l'activitat a Sants i a la resta de la ciutat, perquè si hi ha res que valgui, pel que valgui la pena viure aquesta ciutat és per les entitats i per la seva gent. I com que el premi du per nom Lluís Companys, que al final és el pretext pel qual ens trobem, a mi m'agradaria estirar una mica la frase. Deia Lluís Companys que totes les causes justes del món tenen defensors, però Catalunya només ens té a nosaltres, i Barcelona també. Gràcies, regidora Alemany. El primer reconeixement, per tant, és per l'Esbar Ciutat Comtal. Recull el premi Lluís Calduc. Moltes gràcies. Primer de tot, fa goig veure la sala plena. El dia 30 us esperem i que estigui ple també, que ballem aquí. I hem d'omplir els teatres. Veia les fotografies en blanc i negre. Sí, ballem des de fa molts anys. Que et donin un premi fa il·lusió. Deixeu-vos estar, fa gràcia. No me'l mereixo, sí. Ens el mereixem perquè hem treballat molt. I no solament nosaltres, sinó tots els premiats d'avui. Des del cor... Canta, això és l'edat, Canta, que és un cor jove però molt potent, des de l'associació dels carrers, carreres portant el cant arreu del món. Jordi Cuixart, evidentment, i la Marta, que estan donant-ho tot, i la nostra Lluïsa Arill, que és nostra, perquè ens fem tot nostre, que és una lluitadora de cultura, i Cavall Fort, que tindria que ser un llibre de text. Dit això, agrair perquè realment, després de tant de treball, i tinc el goig de tindre els primers presidents de l'Esbar Ciutat Comtal i el d'ara, em va fer molta il·lusió, perquè si un premi és important, que es digui Premi Nacional Lluís Companys, és d'un orgull terrible. Nosaltres seguirem treballant, seguirem ballant. Prova és que ara l'escola de dansa està treballant, no parem, els nens es segueixen ballant, I en moments difícils, que ara estem passant un moment difícil, no tenim casa, però nosaltres som més creatius que mai. A més, és molt curiós aquest país, que com més ens donen, més creem. Tenim 3 projectes en dansa per estrenar l'any que ve, però molt potents. Aleshores, això vol dir que l'Esbar és fort, tot i la pandèmia que ens ha marcat a totes les entitats, una davallada potent de persones. Hem perdut molts efectius,
poc a poc anirem recuperant, nosaltres seguirem treballant perquè evidentment ho tornarem a fer, però tornarem a ballar per sempre. Gràcies. Gràcies, Lluís Calduc. Un altre reconeixement, Premi Nacional President Lluís Companys per El Cor Canta. En recull el Premi Siegfried Quer. Veiem el vídeo primer. Hola, bona nit. És un gran honor per nosaltres rebre aquest premi i en primer lloc volia agrair a l'agrupació de Sants Montjuïc per aquest reconeixement. És, com deia, un gran honor, sobretot perquè porta el nom del nostre president màrtir, Lluís Companys, que tant va fer per Catalunya, i també un honor compartir amb tots els premiats que avui ens acompanyen i els premiats de l'any passat. No tenim la fortalesa ni el coratge d'en Jordi, de la Lluïsa o de la Marta. No tenim els anys de trajectòria que tenen les entitats com l'Esbar, la Federació de Carrers o el Cavall Fort, que jo llegia de ben petit. Tampoc tenim la gran veu d'en Josep Carreras, tot i que també ens dediquem a cantar. Però tenim 3 anys i mig d'experiència i d'existència i que hem apostat fortament per la cultura catalana, per la nova creació i per la renovació del món coral de casa nostra, per transmetre els nostres valors i permetre a la gent que ens segueix escoltar obres noves i innovadores que seran estrenades a dalt d'un escenari. Ja us podeu imaginar que amb totes aquestes idees aquesta aposta nostra és difícil de tirar endavant. Omplir els grans auditoris de Barcelona perquè 150 persones no hi cabem a qualsevol lloc, llavors és una feina realment complicada i, evidentment, no sempre les institucions o els patrocinadors o el públic en general ens ho posa sempre fàcil, però nosaltres volem seguir tirant endavant. I aquest premi, per nosaltres, ens demostra que realment estem en el bon camí, que la nostra aposta per una promoció de la cultura catalana és real i ens ajuda a no defallir, a seguir endavant malgrat totes les dificultats. Si no som nosaltres, les entitats de base, les persones individuals, com les avui premiades o totes les altres que estan representades, si no som nosaltres els que tirem endavant el país i la cultura, ningú ens ho farà. Som nosaltres que hem de tirar endavant. I finalment voldria agrair ja més particularment els companys de la Junta, els directors del nostre projecte, els músics i solistes que ens han acompanyat durant aquests 3 anys i sobretot els cantaires, que són l'ànima i el cor del nostre projecte i que amb les seves aportacions de tot tipus, el seu entusiasme i l'esforç constant fan que aquest somni que vam tenir fa 4 anys realment ara sigui una realitat i amb molt de futur. Moltes gràcies a tots. I és el moment ara del reconeixement a la Federació de Carrers de la Festa Major de Sants. Tot seguit veiem el vídeo.
I qui recollirà el premi en nom de la Federació de Carrers de la Festa Major de Sants és en Jaume Canals. Bé, gràcies. Els que el coneixeu, que suposo que sou la majoria, haureu vist que no sóc en Jaume Canals. Jo sóc més jove, ell és més guapo. A ell també li agrada molt treballar, però no li agrada tant parlar, i m'ha demanat si podia jo rebre aquest premi en nom de la federació. Per nosaltres és un honor indescriptible rebre un premi anomenat en honor de Lluís Companys, un referent molt lluminós de compromís per Catalunya i per la societat en el seu conjunt. El nostre compromís és molt més petit, és molt més amable i és molt més fàcil, però aquest premi també el reconeix, i reconeix 2 anys que han estat especialment difícils per la Festa Major. L'any passat perquè no el vam poder celebrar. Una pena molt petita en comparació a les penes que van patir tantes barcelonines i barcelonins. I aquest any perquè l'hem hagut de fer amb mans i mànigues, l'hem hagut de fer en unes circumstàncies que han suposat un gran repte que hem pogut assumir gràcies a la feina enorme de la Federació, en Jaume i l'Antonio, que s'han barallat amb 1.000 empreses, entitats, organismes per aconseguir tots els suports, euros, cèntims necessaris per fer la festa. La Laura i l'Albert, que han fet 1.000 paperasses, s'han barallat amb burocràcies impossibles per aconseguir que això passés, però sobretot que s'ha pogut fer gràcies als carrers i les veïnes i veïns de Sants. Gràcies de nou, visca Sants, visca la seva festa major i visca Catalunya. Ara escoltarem el conseller d'Educació, en Josep González Cambray. Companyes, companys, amics, amigues, és un plaer ser avui aquí i veure'ns les cares. Deia el Jordi Castellana, mitges cares, però els somriures se'ns veuen als ulls. Per tant, somrieu perquè se us note, encara que porteu mascareta. Enhorabona a totes les persones premiades i entitats premiades avui als Premis Nacionals Lluís Companys, i tant que us ho mereixeu, no en tingueu cap dubte, i tant que us ho mereixeu. I un agraïment a les companyes i companys d'Esquerra Republicana de Sants Montjuïc pel seu compromís i per la seva perseverança en la celebració d'aquests premis que arriben a la 26a edició. Amb aquests premis el que fem és mantenir viva la memòria del president Companys i recordem que hem de continuar alerta sempre dia rere dia davant l'auge de la dreta populista. N'hi ha que ens voldrien fer tornar als anys més foscos en què el president Companys va ser assassinat pels seus ideals de democràcia i llibertat. Stefan Hessel afirmava que quan alguna situació ens indigna, com a ell el va indignar el nazisme, ens tornem militants, forts i compromesos. I al llarg de la història, aquests corrents d'indignació ens han portat més justícia i llibertat. Fem, doncs, que la indignació que sentim per la repressió que pateix el nostre poble ens porti més justícia i més llibertat. N'hi ha que encara hi són en aquells anys foscos del franquisme. Són els que ataquen l'escola catalana i l'escola en català. Els que ens acusen d'adoctrinar. Són els mateixos que defensen que totes les ideologies són iguals. Equiparen feixisme i antifeixisme. Posen al mateix sac el masclisme i el feminisme. I consideren que hi ha determinats tabús que no s'haurien de parlar, dins d'una aula o no s'haurien de parlar entre nosaltres. Es mofen del foment de l'esperit crític perquè ells, en realitat, el que fan és enyorar
aquella formació de l'espíritu nacional. Per això, encara ens toca continuar treballant pels ideals que defensava el president Companys. Per això, 81 anys després d'aquella vergonyant matinada en què es va executar el president d'un país elegit democràticament pel seu poble, encara som aquí, en aquest teatre de Sants, mantenint la flama encesa. Amb els ideals intactes, amb la voluntat de fer de Catalunya un país amb drets i oportunitats per a tothom, de construir una societat enfortida democràticament, lliure i justa. L'any 38, el president Companys alertava sobre els perills dels enemics de la República. Companys deia que si guanyaven, el nostre idioma seria perseguit, les nostres institucions escarnides, la nostra gent sotmesa, els nostres costums befats. I deia, catalans, a lluitar i a treballar, a resistir, perquè resistir és el triomf. Més de 80 anys més tard, la nostra pròpia llengua, el català, és menystingut. Patim exili, repressió, detencions arbitràries, violència policial, persecucions econòmiques, processos judicials oberts i reoberts. Per això som aquí avui, també. Per tot això som aquí avui i continuem resistint. Som aquí per garantir els drets i el benestar de la ciutadania del país. Som aquí per reclamar i posar fi a la repressió amb l'amnistia i l'exercici del dret a l'autodeterminació. Som aquí per tenir els recursos econòmics i les eines legals que ens permetin bastir el país que volem. I som aquí per la defensa de la nostra llengua, la nostra cultura i la nostra identitat. República, república, república. Democràcia, democràcia i més democràcia. Amics, amigues, no en tingueu cap dubte, tornarem a sofrir, tornarem a lluitar i tornarem a vèncer. La persona a qui entregarem avui, ara, aquest premi, encarna els valors de compromís, lluita, lideratge i treball insaciable, des de l'exili. Marta, estàs lluny, però et sentim molt a prop. I avui, des d'aquí, et volem dir que mantindrem la fermesa del compromís, la fermesa de la convicció, la fermesa de la mobilització. Les clavegueres de l'Estat i la persecució econòmica i judicial no ens aturaran mai. Marta, l'1 d'octubre va representar un acte d'empoderament democràtic de la ciutadania d'aquest país, un acte sense precedents i un acte que ens canvia la història. Marta, no ens aturarem fins que torneu a casa. No ens aturarem fins que es respectin els drets i les llibertats de tota la ciutadania de Catalunya. Gràcies per la teva lluita, el teu lideratge i per explicar al món que la causa general contra un poble que defensa el seu dret a existir sempre, sempre, sempre passarà per la democràcia. Gràcies per tot i per tant, Marta, i visca Catalunya lliure. Escoltem, doncs, el missatge que la secretària general d'Esquerra Republicana de Catalunya, Marta Rovira, ha enviat des de l'exili.
sempre és un plaer estar aquí amb tots i totes vosaltres, però encara és un plaer més gran rebre avui aquesta distinció. Una distinció que porta per nom Lluís Companys. De ben segur que no li arribem a la sola de les sabates. Com sabeu, la gent d'Esquerra Republicana sentim aquesta doble ànima que tenim. Caminem espatlles de gegant, Francesc Macià, Lluís Companys, entre d'altres. Però Lluís Companys encarna per nosaltres els valors d'una societat demòcrata, democràtica, radicalment democràtica, republicana i sobretot d'esquerres. Són els valors de la lluita de classes, de l'obrerisme, dels drets socials. Per tant, és per mi un honor avui ser distingida amb aquest trofeu, amb aquesta distinció, amb aquest premi de Lluís Companys. Recordem aquella cèlebre frase de Lluís Companys que avui encarna aquest "ho tornarem a fer". Lluís Companys és el que ha passat a la història per aquella frase de resistència, de valor, de perseverança, de seguir, aquella famosa frase de "tornarem a sofrir", que jo li diria, potser sí que tornarem a sofrir, però tornarem a persistir, a resistir, que és el que portem 3 anys fent, lluitant contra aquesta repressió que no ens aturarà. Tot el contrari, ens fa més fortes, ens fa més forts i ens permet lluitar en favor d'uns drets humans que volem universals per tothom. Tornarem a sofrir i a resistir i tornarem a lluitar. I tant, no hem deixat en cap moment de lluitar. Ni un minut hem deixat de lluitar per un projecte, per una opció política a la qual no veiem alternativa, que és la independència, que és la construcció d'aquesta república catalana per a tothom i construir-la amb tothom, amb aquests valors que tenim, també que encarnen valors universals. Lluitem i continuarem lluitant. I, evidentment, si tornarem a sofrir, a resistir, si no hem deixat de lluitar, tornarem a vèncer. I ho farem més aviat, més abans del que realment ens pensem. Ens estem preparant per això. I ens estem preparant entenent que estem en una nova etapa política d'un procés. I tant que és un procés. És un camí. I en aquesta nova etapa toca fer una confrontació a la mesa, a la taula de diàleg. Toca confrontar l'estat espanyol a través d'un govern que diu que vol parlar. Doncs som-hi, perquè nosaltres som els de la bandera del diàleg i la negociació, per convicció republicana, perquè som demòcrates abans que ser independentistes. Ja ens hem assegut a la taula. I a més estem generant totes les condicions perquè la resolució política i democràtica del conflicte polític pugui existir, sense renunciar en cap cas al nostre objectiu, que és el de la independència per construir aquesta república catalana. I aquesta és la confrontació que es lliura avui i que s'ha de lluitar avui i que o acabem amb un acord positiu perquè la ciutadania de Catalunya pugui decidir democràticament el seu futur polític, tothom pugui decidir, pugui votar en un referèndum sobre la independència i acabem amb una amnistia que posi fi a la repressió, o acabem amb això o haurem guanyat legitimitat pel que som, republicans i demòcrates, per continuar el camí amb molta més legitimitat cap a aquesta república catalana tan anhelada. Moltíssimes gràcies i des de Ginebra una abraçada per tothom. Marta Rovira, secretària general d'Esquerra Republicana, Premi Nacional Lluís Companys 2021. Hi ha més premis encara per lliurar. Agraïm als presents, als premiats i als representants la seva presència a l'escenari. Ara tindrem una petita pausa musical. Convido a pujar a l'escenari en Pep Picas i en Giuseppe, però mentre arriben, mentre s'instal·len, també voldria demanar un aplaudiment per a l'Artur Junqueras, el pare del president d'Esquerra Republicana de Catalunya, Oriol Junqueras, que ens acompanya a la sala.
Molt bona vesprada a tothom. Gràcies per haver vingut. Companys, quan la mort em prengui, enterreu-me sota terra, amb una falç a la dreta i un clavell roig a l'esquerra, i poseu al damunt meu, a més de la terra, una pedra amb 4 sucs, amb 4 barres vermelles, i en senyal de llibertat m'hi poseu una cadena amb tots els graons trencats per l'escalfor de la terra. Veuré el sol cada matí i la lluna cada vespre, i podré sentir com els grills canten a l'estiu alegres, i a la tardor sentiré el so de les fulles seques com passen pel damunt meu perquè el vent les arrossega. I l'hivern em donarà la frescor que tant m'agrada, i en arribar la primavera sentiré una altra vegada amb el perfum de les flors, el cant d'aquell grill cantor que em vindrà a fer companyia perquè mai em trobi sol. Sentiré la veu del vent que em dirà a cau d'orella: per la nostra llibertat, quan convé, seguem cadenes, que roja tenim la sang que tomba per nostres venes. I aquell clavellet vermell que estarà a la meva esquerra m'omplirà totes les venes amb una força tan gran que en arribant a la dreta tornaré a agafar la falç, per si han refredat la terra amb mentides i opressions i s'han tornat a soldar els graons de la cadena. N'hi ha prou penjant senyeres als balcons, hem de demostrar-li al món que volem un país lliure, sense por, sense mentides ni traïcions, sense reis, sense borbons, ple de llibertat i vida. Perquè som una nació, tal com diu la nostra història, oprimida pel Borbó i amb un passat ple de glòria. Perquè som una nació que crida des de l'entranya, volem viure en pau i amor, no volem ser un tros d'Espanya. És per això que us dic que no n'hi ha prou. No, germans, no n'hi ha prou. No n'hi ha prou si cerquem la llibertat. No podem quedar-nos quiets, no podem estar aturats. Cridem fort que escolten la nostra veu i la gent de tot arreu se n'adoni que hi ha un poble. Perquè som una nació, tal com diu la nostra història, oprimida pel Borbó i amb un passat ple de glòria. Perquè som una nació que crida des de l'entranya, volem viure en pau i amor, no volem ser un tros d'Espanya. És per això que us dic que no n'hi ha prou. No, germans, no n'hi ha prou. Lluitem sempre junts, no n'hi ha prou. Josep de Costa. Gràcies. Ens deia en Miquel Martí Pol de 2 amors que tenia, l'un en terra i l'altre en mar. El de terra l'empresonen, l'altre viu exiliat. I jo ni ploro pel de terra ni em lamento pel de mar. Plor i laments de què serveixen? Gent que lluiti és el que cal. No penseu que amb repressió em fareu callar. Ja has de pensar que cada cop que m'amenaces el meu cor s'omple de ràbia i dignitat per fer front a l'opressor sense curar-se. Els carrers no seran vostres de veritat i no podreu fer callar la veu del poble, i encara que empresoneu les nostres
serem sempre fidels a la revolta. Mai fareu callar les veus del poble, els carrers sempre seran nostres. Mai fareu callar les veus del poble, els carrers sempre seran nostres. Mai fareu callar les veus de la veritat i omplirem tots els carrers altra vegada, sense por de les presons ni dels jutjats, ni la vostra repressió desmesurada. Donarem al món un crit de llibertat, cercarem nostre futur amb esperança i alçarem els ulls al cel amb il·lusió per mirar la independència cara a cara. Mai fareu callar les veus del poble, els carrers sempre seran nostres. Mai fareu callar les veus del poble, mai. Els carrers sempre seran nostres. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Josep Acosta. Pep Piques. Gràcies. Podem desconnectar? Gràcies, Pep Piques i en Giuseppe, que ens han posat aquest punt de festa reivindicativa en l'acte de lliurament dels 26è Premis Nacionals President Lluís Companys. Seguim amb l'acte i ara demanem al regidor, al president del grup municipal d'Esquerra Republicana a l'Ajuntament de Barcelona, Ernest Maragall, que pugi a l'escenari, i també que ho faci la diputada al Parlament espanyol, Pilar Vallugera. I demanem també que pugin a l'escenari els següents premiats que rebran el reconeixement. Lluïsa Arill, en representació del tenor Josep Carreras, el seu germà, Albert Carreras i Coll, de la Fundació Cavall Fort, en Xavier Carrasco i Nualart, i en representació de Jordi Cuixart, puja en Lluís Duran, de la Junta Nacional d'Òmnium Cultural. I ara escoltem el Parlament de la diputada Pilar Vallugera. La bona notícia és que seré breu, perquè és el que té intervenir després de molta gent, que aquelles frases glorioses de Lluís Companys les has d'anar tachant perquè les tenies totes apuntades i les han anat dient. Jo volia parlar d'aquest fil roig de la memòria i de la necessària persistència, de la necessària resistència que en uns moments com aquests, penseu que jo vinc de Madrid, és necessari tenir, perquè algú dels anteriors ha dit el 1938 el president Companys ja avisava del que venia i ara tenim elements suficients per pensar que el que ve no és precisament una festa estival de llum i de color i tot serà molt senzill. No guanyarem res, no tindrem res, no serà nostre res si no persistim cada dia, cada hora i cadascú de nosaltres. Perquè, malgrat que hem aconseguit, i això és un triomf, que de fet crec que no som conscients de fins a quin punt és un triomf. Asseure el govern espanyol en una mesa amb, diríem, posició d'igualtat amb el govern català i per tant això, per molt que ens critiquin a ulls internacionals, és el reconeixement de la nostra existència com a subjecte polític. Deia, per molt que els haguem fet asseure, no els convencerem si no saben que tenim la força al darrere per fer-ho. I de vegades fixeu-vos-hi, Francesc Macià va viure a l'exili, suposo que tots ho sabeu, i no una vegada només. Lluís Companys va viure a la presó, la va viure no una vegada, la va viure per sindicalista, la va viure per president, la va viure quan la Wehrmacht va ser qui va lliurar-ho als soldats de Franco, a Franco, al règim de Franco. Estem igual. No hem arribat al punt de que ens afusellin ningú. No ho faran, perquè se suposa que hi ha una societat de nacions que estan mirant.
Però us asseguro, jo que tinc 52 diputats de Vox asseguts cada dia darrere meu, que no és per faltar de ganes de la dreta espanyola que no la fusellaran. És en tot cas per una qüestió d'estètica, no d'ètica. I aquí és on vull anar a parar. Deia Lluís Companys, és l'única que m'han deixat sense picar-me abans, que Catalunya i la llibertat són una mateixa cosa. Per tant, la nació que ja tenim l'hem de construir de nou cada dia i demostrant per què el nostre projecte polític és l'únic que ens farà perviure com a catalans i catalanes, però també com a demòcrates, també en una societat justa, també per anhels de llibertat. Perquè la nostra manera d'entendre el món, la nostra manera de fer cada dia les ciutats, els pobles, les associacions, tot allò que fem, només s'entén des d'aquesta mirada, des d'aquesta convicció que la ciutadania és allò que ens fa trobar als carrers. Pensareu que d'on surto jo ara? Surto d'un lloc on la meitat del Congreso pensa que els immigrants són necessàriament delinqüents, on la meitat del Congreso creu que els drets fonamentals només estan dintre de l'article 14 de la Constitució, que además és intocable, i on creuen que els tribunals europeus han d'estar subjectes a la seva legislació. I els intentem explicar que el que tenim és una manera diferent de veure el món, diferent de construir la societat, i que ens pertoca, per dignitat i per voluntat democràtica, projectar-nos en el futur pels nostres nanos, per les nostres nenes i per els nostres nets de la manera que triem. Per aconseguir això ens tocarà, com ells, cada dia del món, allò que en diuen en castellà arrimar el hombro, cada dia del món creure que és possible, que és factible i que ho aconseguirem. Cada dia del món vèncer el desànim. No deixeu de creure mai en què ho podem fer, perquè només ho podrem fer si creiem que ho farem, si creiem que som invencibles. Recordeu, fidels per sempre al servei d'aquest poble. Moltes gràcies. Gràcies, diputada Vallugera. Reconeixement a Lluïsa Arill, presidenta del Secretariat d'Entitats de Sants, Hostafrancs i la Bordeta. I qui lliura el Premi Nacional Lluís Companys a Lluïsa Arill és el president del grup municipal d'Esquerra Republicana a l'Ajuntament de Barcelona, Ernest Maragall. Bon vespre a tothom. Abans de res, agrair, quan em van trucar el Francesc per dir-me t'han donat el premi, vaig dir, a mi o al secretariat? Diu, no, a tu. Doncs vaig posar molt contenta, perquè negar-ho, com deia el Lluís, no? Pues sí, potser sí que ens el mereixem. I ara vull fer l'agraïment a tots els membres, a totes les persones que estan en el casal Jaume Aiguader, que a vegades no ens en recordem, el casal Aiguader, que és Esquerra Republicana de Sants Montjuïc. Moltes gràcies per aquest reconeixement i per haver-vos recordat de mi. També donar l'enhorabona a tots els premiats, els de l'any passat, i els que el comparteixen enguany amb mi, l'Esbar Ciutat Comtal, el Cor Canta, Cavallfort, ara me'n deixaré algun i quedaré molt malament, Cavallfort, Josep Carreras, Jordi Cuixart, Marta Rovira, i em deixo la Festa Major de Sants, la Federació de Festa Major de Sants, és que són de confiança, disculpa.
ho he dit. Res, ja han anat dient moltes coses, llavors dir, sí, aquí els nostres barris són barris que hem treballat molt per aconseguir moltes coses. Recordem, salvem Sants dia a dia, ni pas elevat ni museu del tramvia, per això tenim cotxeres. A l'Espanya industrial tenim el casinet, al Vapor Vell tenim la biblioteca i l'escola, Can Batlló, i podria seguir. Sí, hem lluitat molt. L'escola en català, també lluitem per l'escola en català i seguirem lluitant. Les escoles del barri, primer clandestinament i després ja oficialment, vam ensenyar en català i seguim ensenyant en català malgrat denúncies i malgrat impediments. I ara que tinc el conseller, aprofito, ja que ha estat, demanaré coses. Defenseu els mestres i les mestres de les nostres escoles quan ens denunciïn. Feu que parlin català alguns i algunes que no el parlen a les escoles. Aquí sí que valen inspeccions, no tants papers que ens feu omplir, però aquí sí que potser calen inspeccions. I de la mateixa manera que hem treballat i hem aconseguit moltes coses, seguim treballant per fer un barri més solidari, uns barris acollidors, uns barris on no hi hagi diferències socials, on tothom sigui tractat igual, de la mateixa manera on tothom tingui un sostre per viure, un treball digne, on els nostres nois i noies, infants, gent gran i no tan gran, visquem amb convivència i amb harmonia i visquem d'aquesta manera, aconseguirem també, a partir dels nostres barris, aconseguir un país millor, més igualitari i més igual per tothom, més solidari i sobretot acollidor, que també és el que necessitem. També, evidentment, si fem això, hem de seguir denunciant la repressió de l'estat espanyol. Tenim més de 4.000 persones represaliades. Tenim cantants a la presó. Tenim cantants a l'exili. Gaudim també de l'honor que vam ser un govern legítimament elegit democràticament, derrocat per un article 155 que es van treure de la màniga per enviar un mig govern a la presó i l'altre mig a l'exili. Sortosament els de la presó han pogut sortir amb un indult parcial i els de l'exili encara els tenim a l'exili. Tenim representants polítics, la Marta Rovira, l'Anna Gabriel, a l'exili, el Valtònic. O sigui, tenim molta gent i el trist honor, no? Dèiem, un president assassinat, l'únic president europeu triat democràticament assassinat, Lluís Companys, un inhabilitat, Quim Torra, i un a l'exili, Carles Puigdemont. Tots ells triats legítimament. Jo crec que cap país europeu, i potser ni d'arreu d'Europa, té aquest honor que hagin tractat així des de l'estat espanyol els nostres presidents. Segueixo. En la repressió, la persecució de la llengua catalana, ja he dit abans, ens persegueixen a tots els països catalans, des del Cinca fins a Maó i des de Salses a Guardamar, a la persecució d'aquesta llengua que la volen trossejar perquè quan perdem la llengua, si perdem els orígens perdrem l'identitat, i aquí és on van, a treballar contra la llengua. Primer subtilment, des d'altres partits ara ja no tan subtilment, però això van. I després, segueixo, m'han dit 3 minuts, no sé que em passaré una mica. Sí. Ja he dit que la lluita, que nosaltres aquí estem molt acostumats. Fa anys vam aconseguir moltes millores pel barri, seguirem aconseguint, però també pel país. Vam omplir Urquinaona, vam aturar l'aeroport, vam votar l'1 d'octubre omplint Casinet i cotxeres. I altres llocs, l'Escola Francesc Macià, l'Escola Gayarre, l'Escola Joan Pelegrí, la meva, l'Escola Sant Madí, vam aconseguir, vam omplir, vam votar, vam guanyar. I estem segures, com també ha dit la Pilar, que som la gent, la força de la gent la que aconseguirem la independència, que és l'objectiu. Aconseguir la independència del nostre país, i un avís també als representants polítics que tenim aquí. Si triguem molt, el poble us passarà per sobre, n'estic convençuda. Sortirem al carrer, tornarem a aturar Urquinaona, tornarem a aturar l'autovia i tornarem a aturar el que ens faci falta, perquè us passarem sense voler. Al final aconseguirem que us passem per sobre. O sigui que treballem tots i totes juntament per aconseguir uns barris millors, un país
Millor al Principat, millor perquè després també podrem ajudar al País Valencià, a les Illes i a la Catalunya Nord a aconseguir la seva independència, si la volen, i a federar-nos tots amb la República Catalana, amb les diferents repúbliques catalanes. Per tant, ara sí que acabo. Visquen els nostres barris, visca Catalunya lliure i visca la República Catalana. Gràcies, Lluís Arill. Passem a veure el vídeo del següent reconeixement d'aquests Premis Nacionals, president Lluís Companys. Premi al tenor Josep Carreras, que el recollirà el seu germà Albert Carreras, el lliura la diputada d'Esquerra Republicana al Congrés, Pilar Vallugera. Bona nit a tothom. Bueno, com veuran, a mi l'únic que em toca és representar amb el meu germà, que va estar molt agraït i molt content de rebre un guardó com el que avui rebré, perquè és un guardó dels catalans pels catalans, i això realment ens omple de goig. El meu germà ha anat sempre representant, no vull fer una glosa del meu germà, de les seves avantatges, però vull explicar com a anècdota que el meu germà ha anat pel món sempre cantant, i en tots els concerts ell porta aquí a la butxaca de l'americana o del frac una senyera catalana, i després amb els aplaudiments la va ensenyant i tothom també aplaudeix representant d'aquesta manera Catalunya. A mi això m'ha emocionat molt sempre que he anat a sentir-lo pel món, i realment tota la nostra família, molt vinculada amb tot el tema d'Esquerra Republicana, estem orgullosos d'haver pogut rebre aquest premi per part d'ell, i ell avui no ha pogut estar aquí perquè està viatjant cap a Japó en aquest moment i que té uns concerts aquesta setmana que ve, i m'ha dit només simplement digues a tothom que estem molt agraïts, que estic molt orgullós d'haver rebut aquest premi, i que espero que realment no defraudar amb la meva representació pel món de Catalunya. O sigui, no solament ho fa amb el seu art de la veu i del cant, sinó també ara amb el tema de la Fundació Josep Carreras contra la leucèmia, que està també per tot el món o per diversos països fent la màxima promoció possible. No sé què més dir-los, estem orgullosos de tot aquest tema i moltes gràcies per haver-ho rebut. Gràcies i gràcies. Josep Carreras, un dels Premis Nacionals Lluís Companys 2021. Mirem ara el vídeo corresponent al reconeixement a la Fundació Cavall Fort.
el premi a la Fundació Cavall Fort, el recull Xavier Carrasco Nualart i el lliure la diputada Vallugera. Molt bona tarda a tothom i moltíssimes gràcies per aquest reconeixement, evidentment que efectivament fa molta il·lusió. Mireu, m'ha tocat pujar a mi a l'escenari, sóc el president de la Fundació i m'ha tocat a mi, però el Cavall Fort, si és conegut, si és estimat per tots, és gràcies a la gent que el fa, naturalment, i per tant jo tinc moltes ganes d'esmentar la gent de l'equip de Cavall Fort, de l'equip de redacció, que és el que el fa cada dia i el que el fa arribar a les cases dels nostres lectors petits i joves. Avui aquí hi ha la Mercè Canela, directora de Cavall Fort, la Mònica Estruc, que és la cap de redacció, i la Núria Valls, que és la gerent. I demano, sisplau, un aplaudiment per elles, que són qui fan la revista. Mireu, fa molta il·lusió representar Cavall Fort i treballar per Cavall Fort, que jo no ho faig, ho fan elles. Fa molta il·lusió perquè, jo sempre ho dic, Cavall Fort genera un entusiasme o una estima unànim, no? Tothom el coneix i tothom, quan dius, mira, estic vinculat a Cavall Fort, tothom somriu, tothom et felicita. Ningú diu quina llauna o quin marrón o què és això, no? Tothom sap què és i tothom li agrada. I tothom està content quan Cavall Fort té algun èxit, algun reconeixement com aquest, tothom vol que Cavall Fort li vagi bé. Tot això ens fa molt feliços, ens fa molt contents, ens fa anar molt orgullosos pel món. Però us asseguro que l'estat d'ànim, diguem, o sí, podríem dir-ne així, de l'equip que el fa, el Cavall Fort, no és d'autocomplaença, diguem. És a dir, estem molt orgullosos del que és i del que representa, però l'actitud és d'alerta, diguem, per mantenir el nivell, per mantenir el llistó alt. Cavall Fort és molt reconegut per la seva qualitat. Ens devem al respecte dels nostres lectors. Això és una màxima de la revista. I la Fundació, que jo presideixo, té precisament aquesta funció, vetllar perquè aquest respecte pels lectors no es perdi, que no vingui algú amb una intenció més comercial. Cavall Fort, sabeu el que fa i sabeu el nivell que té. Tenim molta història. Aquest any s'ha dit en l'escrit, no sé si ho heu vist, el mes de desembre, Cavall Fort complirà 60 anys. Ens sentireu a parlar, farem coses, ho celebrarem, evidentment, farem una festa per celebrar la història i, per tant, aquest passat, però també presentarem projectes, presentarem reptes nous, perquè Cavall Fort, sobretot, volem que sigui futur. És passat i tothom el recorda, tothom en té nostàlgia, però també és futur, és reptes i és projectes nous. Us els presentarem i ens agradarà que ens continueu seguint amb això. I més perquè Cavall Fort té una funció que potser podríem dir, per desgràcia, encara d'exercir. Quan va néixer als anys 60, evidentment era molt important pel foment i el coneixement del català dels joves en aquell moment. Avui, 2021, encara fa falta això, com sabem tots, com sap el conseller. Els nostres joves, els nostres nens, estan perdent, o en part, el coneixement o la presència del català al seu voltant. Per tant, hi serem amb l'afany de sempre, amb ganes que no calgui aquesta necessitat i que Cavall Fort sigui només una revista divertida i que crea un imaginari i una manera de fer molt pròpia d'aquest país i, per tant, el Cavall Fort continuarà fort, continuarà jove, té 60 anys, que no són res, i amb molts projectes més. Moltíssimes gràcies a Esquerra, a la delegació, als altres, enhorabona a tots els altres premiats. I mira, perdoneu-me, però vull fer una petita... Estan tocant si fer-ho, Al moment d'aixecar-me dic, ara ho faré. Una referència personal, i ara no parlo com a Cavall Fort, sinó com a Xavier Carrasco. Jo he sentit parlar avui, naturalment, de lluita per la llibertat del nostre país, de la república, fins a les últimes conseqüències, parlant del president Companys, per descomptat. I jo sóc net de Manel Carrasco i Formiguera, i em sap molt greu no marxar d'aquí sense dir-ho. Gràcies. I sense dir que aquesta clavell em fa il·lusió deixar-lo en aquest quadre en homenatge, per descomptat, i record del president Companys i també de l'avi Manel. Gràcies.
Xavier Carrasco, net de Manel Carrasco i Formiguera, moltes gràcies. Ens queda encara un últim premi per lliurar, però abans retrocedim uns minuts perquè teníem un missatge pendent, un missatge del tenor Josep Carreras que ens ha deixat en vídeo i que ara seria el moment de poder-lo escoltar. Doncs sembla que no tenim el vídeo en aquest moment. Si el podem recuperar al final ho farem. Moment llavors per al reconeixement al president d'Òmnium Cultural, Jordi Cuixart. La tecnologia ens està jugant males passades en l'últim moment. Podem? Donem en tot cas la paraula al president del grup municipal d'Esquerra Republicana, Ernest Maragall. Esperem poder tenir el vídeo. En tot cas lliurem el premi efectivament i concloem l'acte. Qui recull el premi és Lluís Duran, de la Junta Nacional d'Òmnium Cultural. Bon vespre a tothom. A l'espera de la veu més autoritzada del nostre president Cuixart, permeteu-me centrar una miqueta unes quantes idees que suposo que en Jordi també compartirà. Per mi Sants explica molt aquest país. Sants explica molt aquest país per uns quants motius. Vosaltres ja sabeu que nosaltres tenim un trilema: llengua, cultura, país. Llengua. Aquest barri va donar gairebé l'únic biògraf que ha tingut el mestre Fabra, Josep Miracle. A partir d'aquí hem de recordar aquest gran biògraf del Pompeu Fabra, amb una biografia que encara no ha estat superada, de Josep Maria Folch i Torres i d'Àngel Guimerà. Record per un fill il·lustre d'aquest barri, Josep Miracle. Recordeu-lo sempre. Un altre aspecte, cultura. Ja n'hem parlat. La Núria, en Josep. Un barri d'una Catalunya complexa ha fet grans aportacions a la cultura universal des de la seva catalanitat irrenunciable. I també país. Aquest barri va fer aportacions importants per aquest país, no només fent l'última sessió de la Fundació d'Esquerra Republicana, sinó ajudant a constituir a Catalunya les dues grans centrals sindicals que han configurat bona part del nostre país: la Confederació Nacional del Treball i Comissions Obreres, també filles, en certa manera, d'aquest barri. Sants, doncs, gairebé al límit també de la Catalunya agrària, a pocs quilòmetres de la Catalunya agrària també, és també viva en la Catalunya industrial i viva també en una societat civil molt dinàmica, que és un exemple per ell mateix, per aquest barri, per Barcelona i pel conjunt de la nació catalana. Visca Catalunya lliure i esperem el discurs del nostre president. Gràcies. Doncs veurem tot seguit el vídeo d'en Jordi Cuixart. Abans, ara sí, el vídeo del tenor Josep Carreras.
Benvolguts amics i amigues, és un honor per mi rebre el Premi Nacional President Lluís Companys, otorgat per la Federació Comarcal d'Esquerra Republicana de Catalunya, Sants-Montjuïc. La meva vida sempre ha estat lligada a Sants, el barri que em va veure néixer i créixer, i en el qual he viscut i segueixo vivint grans moments. La meva família sempre em va transmetre una gran estima per la cultura catalana i per tot el llegat que van deixar-nos persones tan rellevants com el president Companys. I és per això que al llarg de la meva trajectòria professional he intentat donar veu a Catalunya arreu del món. La vida em va fer un gir amb el diagnòstic d'una leucèmia. Quan vaig recuperar-me d'aquesta malaltia, vaig voler agrair tot l'afecte que havia rebut per part de la societat creant la Fundació Josep Carreras contra la leucèmia, des de la qual lluitem per aconseguir que algun dia aquesta malaltia sigui curable per a tots i en tots els casos. Moltíssimes gràcies i una abraçada gran. Estimadíssims amics i amigues, és un honor immens ser un dels premiats d'aquests Premis Nacionals Lluís Companys. Us en dono les gràcies de tot cor i també permeteu-me que m'excusi de no poder-vos acompanyar, però tenia ganes de dirigir-vos unes paraules. En primer lloc, un record molt gran per tots els exiliats, per totes aquelles persones que avui no poden estar a casa seva, víctimes de la repressió, i en especial també per la Marta Rovira. Fa poc vaig poder estar amb ella també a Ginebra i en breu també hi tornem a anar a veure-la. Sabeu que Òmnium, una de les funcions que tenim és seguir treballant per la fi de la repressió i fer-ho conjuntament amb la resta d'actors del moviment sobiranista, del moviment independentista, i en aquest sentit la reivindicació de l'amnistia pels 3.500 potencials amnistiables, però per tots aquests 3.500 represaliats és també una lluita compartida. I parlant de lluites compartides, un record molt gran aquí a Sants, a Can Batlló, on vam fer l'inici de la campanya del Demà pots ser tu, també a la Marina, on vam fer l'inici de la campanya de lluites compartides amb en Jaume Botell, amb tota una sèrie de protagonistes, molta gent de Sants també, d'aquestes lluites que ens agermanen en aquestes conquestes socials que sabem que aquí a Sants en sou un clar exemple. I com diem sempre, i des d'Òmnium Cultural, que la cultura ho inundi tot. I quin lloc millor per dir-ho que Sants, no? La terra de la meva estimadíssima Elèctrica d'Arma, de la meva estimadíssima Núria Feliu. Núria, un petó gegant, sempre estarem al teu costat. I la terra també del Barnassans, no? Quantes inspiracions no ens ha donat el Barnassans amb aquesta lluita, sí, festa també, però cultura compromesa, perquè si no ho és, no ens interessa, no? I res, companys, que us envio un petó gegant. Insisteixo, moltíssimes gràcies, perquè és un honor poder ser un d'aquests premiats amb els que m'han precedit, no? Amb aquestes persones, amb aquests noms que han anat forjant la història dels països catalans, també des de Sants. Moltíssimes gràcies per tot, sempre endavant, visca els països catalans i visca Catalunya lliure. Un petó. Jordi Cuixart, president d'Òmnium Cultural, president de la primera entitat en nombre de socis del país. Ara sí que escoltarem les paraules del president d'Esquerra Republicana al grup municipal a l'Ajuntament, Ernest Maragall.
bona tarda a tothom. Jo crec que qui hem d'aplaudir en primer terme és el casal Jaume Aiguader d'Esquerra Republicana de Sants, que ens ha regalat aquest magnífic acte amb aquesta tenacitat i amb aquesta constància. És la 26a vegada que ho fa. Jo crec, deixem-ho dir, que aquesta vegada té un cert caràcter especial, també de retrobament, no? D'afirmació. Avui estem efectivament celebrant també. Avui hem escoltat i hem rebut molts missatges i em sembla que tots ells són no només compatibles sinó que són necessaris, i si els som capaços d'ajuntar-los llavors sí que efectivament estarem en el camí de la victòria amb tota seguretat, no? Jo crec que també és una celebració doncs, de la família Esquerra Republicana d'alguna manera, des de Sants, però també és una celebració de la família Barcelona i de la família Catalunya. Si ens mirem i seguim i escoltem tot el que ens han dit els premiats, tot el que representen els premiats, els d'aquest any, els de l'any passat, i veurem una imatge potent, una imatge rica, una imatge diversa del que és avui en la nostra ciutat i el nostre país. A mi sembla un encert, clarament, de la concessió dels premis, aquesta capacitat d'abastar la realitat, la diversitat, la riquesa, la potència creativa de la nostra ciutat i del nostre país. I jo crec que també, deixem-ho dir, deixem-ho ser un moment partidista, també és una evidència de fins a quin punt Esquerra Republicana avui s'afirma. Primer, fins a quin punt ve de lluny Esquerra, que no cal que ho expliquem, és evident, estem proclamant els premis en memòria de Lluís Companys, però fins a quin punt Esquerra ve de lluny, fins a quin punt s'afirma en el present, estem aquí arrelats vius i forts i compromesos fins a l'últim sospir, i a més estem cada cop més decidits a dibuixar el millor futur pel nostre país, el futur de la llibertat, de la república i de la independència. I aquest és el missatge, un missatge que aquest acte, em sembla, des de Sants volem enviar. Mireu, aquesta ciutat, segurament com totes, però a la nostra manera, i Sants n'és avui el cor, n'és avui l'evidència. És una ciutat que respira, que crida, que canta, que balla, que dibuixa, que crea, que lluita, tot això i molt més. La ciutat és cultura, és veu, és dansa, és teatre, és festa, és escola. Escola nova, poble lliure, deien a la República. No sé si heu vist tots, segur que sí, no, conseller? Aquell cartell republicà que em semblava que era un lema fantàstic, no? Que encara ha de ser viu, encara és viu d'alguna manera, no? Però també aquesta ciutat, a més de ser tot això, és drets, és democràcia, és representació de la ciutadania, és treball, és acció social, és acció política. I tot això està avui aquí present. La cultura, la ciutat viu, i Esquerra Barcelona és ben viva. Ja us ho ben dic des d'aquest grup municipal i des d'aquesta organització, des d'aquest col·lectiu que representem avui aquí a Sants. Esquerra vol ser la millor veu, la millor capacitat de projecció d'aquesta ciutat que malda, que somia, que exigeix, que protesta, que no es conforma, que no es resigna, que no es rendeix. Però això que estem dient que volem ser és el que ja ens han dit els premiats. Cadascun dels premiats és això, ens demostra aquest inconformisme, aquesta lluita constant, aquesta capacitat de crear. I per això, abans deia el que cantava, no n'hi ha prou. No n'hi ha prou en guanyar un dia, no n'hi ha prou en votar l'1 d'octubre, no n'hi ha prou en mobilitzar-nos. Dic, no n'hi ha prou, tenen raó. A més de cridar, a més de sortir al carrer, a més de tornar a votar, hem de construir aquest país i aquesta ciutat. I és el que estem fent, i és el que hem de seguir fent, no? Hem d'acompanyar en Jordi Cuixart o la Marta Rovira amb la lluita pels nostres drets. Hem de recolzar Josep Carreras quan porta Sants, Barcelona i Catalunya al món. També som això nosaltres, siguem-ne conscients. Hem de compartir amb Lluís Arill aquesta capacitat infinita de mantenir una veu, una constància, una fermesa, una afirmació. Si algú no rendeix és ella, em sembla que ha quedat prou clar en les seves paraules. No rendeix, exigeix, segueix lluitant, segueix maldant, segueix exigint.
hem d'escoltar el cor canta, hem d'anar-los a escoltar, perquè també som nosaltres mateixos. Quan els nostres cors canten ens estan representant, ens estan dient, ens estan explicant, i hem d'anar a veure efectivament l'Esbar Ciutat Comtal, com deia el seu representant en el principi de l'acte, no? I hem de ser, si volem, que aquest esbar sigui viu, que sigui part no només de la nostra tradició, sinó també del nostre futur, que el necessitem, efectivament. I hem de ser, mireu, vaig compartir unes hores, poques, massa poques segurament, amb els organitzadors, amb la Federació Organitzadora de la Festa Major de Sants. I els vaig veure fruir, els vaig veure treballar i els vaig veure patir. Perquè era una realitat complexa, dura, en què hi havia molta festa i molta ciutadania disposada a fer festa, aquest any més que mai, i al mateix temps també, en part per aquesta circumstància que tenim aquest any, hi havia riscos, hi havia capteniments inacceptables, hi havia situacions que no podíem, que no ens agradava i que els mateixos organitzadors havien de patir en primera persona. I hem de, deixem-ho dir molt cruament, hem de comprar cavall fort. No només llegir, no només acompanyar, hem de comprar cavall fort. Molt bé, doncs tot això jo crec que és la part del missatge que avui podem escoltar i que hem d'interioritzar, hem de fer nostre d'alguna manera. El casal Jaume Aiguader ens l'envia aquest missatge, no? I ens diu, ens està dient, sigueu l'esquerra republicana de sempre, la de Lluís Companys i Jaume Aiguader. Però sigueu també la Barcelona del segle XXI, la Catalunya del present i del futur en llibertat. Ens diu el mateix missatge, ens diuen, de fet, ens diuen Jaume Aiguader i Lluís Companys. Completeu el camí republicà que vam iniciar als anys 30. El camí que va ser brutalment interromput per la dictadura, Companys assassinat, Aiguader mort a l'exili i tants altres. No pareu. Conqueriu Barcelona, guanyeu la República Catalana, guanyeu la llibertat per Catalunya i per tots nosaltres. Visca Catalunya lliure. Arribem al punt final d'aquest acte, però abans de cloure cridem a l'escenari novament, en aquest cas per primer cop el president del casal d'Esquerra Republicana de Sants Montjuïc, del casal Jaume Aiguader, en Francesc Almacelles, també el portaveu del grup municipal d'Esquerra al districte de Sants Montjuïc, en Pepe Pérez Calvo, i a tots els guardonats tant d'aquest any 2021 com els que ho van ser l'any passat, també el conseller González Cambray, els regidors Alemany, Castellà, també el regidor Jordi Corones, que ens acompanya, en Gerard Gómez del Moral i també la portaveu, a la delegada del Govern de Catalunya a Madrid, Esther Capella, que crec que també ens acompanya.
I ara escoltarem l'himne nacional de Catalunya, Els Segadors. Vicepresident.